Bueno, hola, gent. Com que no puc dormir i com que tinc un examen dilluns, del qual no he pogut anar a les classes a l'últim trimestre perquè m'han passat moltíssimes coses i jo, abans que em comencessin a passar coses túrbies, que ja explicaré, treballava, doncs no podia assistir a les classes pels horaris, inclús si és una assignatura que a mi m'agrada moltíssim, que era romanticisme, realisme i simbolisme. Així que m'he de preparar per l'últim examen, ja que la monografia del primer parcial ja la vaig entrar i vaig treure molt bona nota. He pensat que ho explicaré les meves idees perquè més o menys ens ha donat les preguntes de l'examen i jo he decidit que de les dues la que és més fàcil és la primera, que és comparar Zola i Balzac i dient que es diferencien i com s'assemblen, ja que en veritat tenim tres grans autors, però les dues preguntes són sobre Balzac i Zola. A Baudelaire només tractem una mica els seus poemes en prosa, que ja faria un altre vídeo parlant perquè em sembla prou interessant. Baudelaire és per parlar-hi hores. Em fa gràcia perquè Balzac és com que era un romàntic que necessitava anar més enllà. Perquè, per exemple, ell quan escriu la Comèdia humana, que és aquests llibrets que intenten englobar com tota la humanitat o tots els tipus de relacions entre persones, de feina, de formes de vida, és un projecte que ja tenien els romàntics, que era intentar crear aquest absolut per captar la humanitat. Llavors, és com que Balzac deslegitimitza una mica la idea de crear un sistema per aprendre el causa i error i en canvi ho engloba. Que Zola fa més lo de buscar un sistema i experimentar amb les famílies, experimentar què passa si poso aquest personatge d'aquest context i el junto amb aquest altre, què pot passar? Per exemple, el carnatge, que és l'incest d'una madrastra amb el seu fillastre, és una mica això. I en canvi Balzac veiem molt més, per exemple, ell quan critica el Walter Scott, bueno, no el critica, però diu que no li acaba d'agradar perquè diu que les novel·les del Walter Scott, perquè puguin treballar bé la base històrica, malgrat Walter Scott és el inventor de les novel·les històriques, diu que per poder explicar bé el present has de fer-ho a través del passat. Llavors, com que ell barreja a vegades massa l'entorn, creu que els personatges no es desenvolupen del tot bé o no hi ha un sistema clau que puguis aplicar per entendre per què un personatge és així i no és això. Llavors, Walter Scott, que agafa com a referent l'evolució de l'edat mitjana per la identificació cultural que hi havia en aquella època i com ells mateixos prenien dels anteriors i eren com els autòrictes, llavors ell fa el mateix, agafa el passat de referent. Balzac li tenia aquesta mena de necessito fer alguna cosa més per no repetir, no vull fer només novel·la històrica, vull fer psicologia, vull fer antropologia, vull fer sociologia, vull entendre per què la gent és així i perquè la meva societat és així. Llavors, ell, per exemple, Grimes, el que fa és que dins de les obres de Balzac substitueix els personatges per actantes, que vol dir que és com el paper que juguen dins de la història, que tu pots ser subjecte, pots ser objecte, pots ser destinador, destinatari, ajudant o oponent. I és com et desenvolupes en relació al protagonista, perquè en veritat, tal com veien els realistes en aquell moment la novel·la i la ciutat en el context que hi havia, el protagonista havia de lluitar contra la resta d'habitants de la ciutat per ser el protagonista de la seva pròpia història. Llavors, quan el realisme de Balzac, que en la seva època operava més o menys en la idea de que tota la literatura és realista, perquè d'alguna manera o altra acaba parlant de la realitat, el que no vol dir és que tota la literatura sigui realisme. Això és diferent. I després també que havien d'investigar el temps pel context històric i social i veure com evolucionava per comprendre com som avui en dia. I després buscar procediments per
generar immediatesa, o sigui, en el gènere, perquè la novel·la, per exemple, quan Balzac la va iniciar estava totalment desprestigiada, ningú escrivia novel·la, deien que era una porqueria, que qui llegiria novel·la, i Balzac va dir no, jo ho tiro per aquí. Llavors és com mantenir l'atenció en el gènere i fer que persisteixi. Per exemple, hi ha la referència en el seu cas de la càmera de vigilància, perquè una càmera de vigilància ho capta tot, el que s'ha de veure i el que teòricament no voldries veure i el que no hauria de passar però passa i gràcies a això després pots denunciar, saps? Doncs una mica així. En canvi, Zola, sí, Balzac el que proposava és que hi hagi una materialitat per documentar. Zola el que demana és que hi hagi més una forma d'anàlisi més característica. Per exemple, Balzac et presentaria un context fent explicacions en els pròlegs per documentar-te millor la seva situació o com es posiciona ell davant el context i et faria entendre millor l'època. Ell t'ho descriuria allà, s'estaria 3 hores parlant de que si el vellut era així, que si els apunts eren així, que si vestien d'una manera, els carruatges i tal. En canvi, Zola t'ho dirà a través del diàleg, et presentarà els personatges a través d'ells, és un estil del narrador indirecte, perquè podem parlar directament de què senten els personatges t'ho diuen directament ells. Llavors, què trobo interessant? Trobo interessant que dins del realisme hi hagi com aquest canvi, perquè Balzac sí que presenta, per exemple, a l'avantpropos diferents positivistes, científics, però en canvi Zola, que és molt més de la ciència, ja fa un pas més enllà i veu l'autor com un científic, el seu gran referent és Darwin, i vol analitzar profundament com es desenvolupa l'espècie humana i els seus comportaments. Llavors el que fa és fer-ho a través d'arbres genealògics. Aquest ímpetu que tenien, que sobretot a Zola el que li passa és que a vegades els seus personatges tenen tant ímpetu que es descontrolen i no els acaba de poder com controlar, perquè sembla que vulguin dir més del que de veritat està passant o vulguin anar massa més enllà i de vegades no pots arribar a comprendre del tot perquè no estàs allà present i de fet la novel·la vol que sigui un mirall directe, com si tu fossis allà escoltant-ho, veient-ho i poguessis fer una foto directament de tot això. Que de fet, per exemple, te retracten sobretot el model d'economia. Això és bastant interessant, perquè tu pots veure com creix el capitalisme a través de les novel·les de Zola i Balzac. Sobretot amb Zola, si et llegeixes el Carnatge, és molt curiós veure com la gent, el protagonista, li dona diners perquè es pensen que ell és ric perquè ha comprat diamants per la seva amant, però en veritat no és ric. Llavors la gent el que fa és que li dona diners perquè pensen que li podran tornar. Llavors és com el principi del capitalisme sobre la inversió, saps? O sigui, tu inverteixes perquè penses que t'ho tornaran amb uns interessos, que això es va inventar just en aquest segle, saps? Llavors, són coses molt curioses que tu et pots veure i penses què llegeixes tant? Doncs també t'estàs documentant sobre el teu passat. I el que sí que em fa moltíssima gràcia és que van arribar a tal nivell de detall les novel·les que va entrar en crisi el naturalisme. Llavors es van començar a preguntar si era tan detallada, de veritat m'estàs ensenyant tota la realitat? O sigui, si té tant de detall que necessites hi ha tant per explicar, com sé que això és tot? Com sé que no hi ha més? Llavors és quan es va començar a esquerdar. Que de fet, entre Balzac i Zola, el que també es presenta és aquesta esquerda del realisme, que és que el que passa de Balzac a Zola és que és un nou realisme, potser no és la diferència més gran del món, però és que cada realisme esquerda del passat intenta innovar per arribar més enllà, per intentar agafar millor la realitat, perquè cada nova tendència va a través d'un trauma històric. Això és així, cada vegada hi ha hagut una ruptura a través d'un canvi brutal a la societat que normalment ha tingut a veure molt a la consciència de la gent i de com poden percebre la seva pròpia societat. Això no és cap secret. Ho diu Greimas, ho diu Hauser, ho diu Welleck, ho diu qualsevol teòric, qualsevol estudiant, qualsevol professor, qualsevol persona que hagi vist els canvis a la història.
Llavors, jo el que proposa és una mena de sistema en el que tots els personatges, si tu fas això, segueix el sistema, obtindràs el mateix objectiu, el mateix resultat, perdó. Perquè la seva forma de treballar sobretot és a partir de la selecció i la combinació. Ell era lingüista a nivell d'escriptura, vull dir. I també tendeix moltíssim a la mitologia, al regeneracionisme, a tenir aquesta esperança, aquesta idea de lluita col·lectiva que Balzac no tenia tant, perquè Balzac sí que era com bastant més depriment, més caòtic, més... O sigui, ell veia cert ordre en el caos i a partir d'aquest caos es preguntava com funcionava tot. Això es veu molt al Pare Goriot. Per exemple, la dona que porta la pensió, que tot sembla supercaòtic i a vegades hi ha com aquestes contradiccions de que al principi sembla que vagi molta gent, després sembla que no hi ha ningú, després entens que la gent quan menys diners té, més amunt està de la pensió. Que això és curiós perquè els romans ja ho feien, que és que tu si eres més ric estaves a baix. Per què? Perquè si se't cremava l'hotel, tu poguessis marxar corrents. I si eres pobre, te jodies i te mories cremat. No com avui en dia, que quan més ric ets, ara ho fan per les vistes, estàs més amunt. Però abans al revés, per això hi havia molts edificis que tenien balconets als primers pisos i després a dalt ja no. El que passa és que, com que se comencen a donar bastants lluites col·lectives, se n'adonen de tots els problemes que tenen a causa de la revolució industrial, de la feina, del capitalisme, dels marginals que abans eren invisibilitzats, però ara ja no, ara n'hi ha tants que no pots escapar de veure-ho. Hi ha gent que, per exemple, comença a utilitzar la publicitat per fer-se més visible i per posicionar-se. Zola ho fa. I desborda moltíssim els seus trets de com arriba tota la gent i crear aquesta opinió de masses. Llavors, és aquesta nova estètica que sorgeix amb el realisme, que és desafiar tota l'estona el govern, els que hi havien abans, proposar coses noves. I, de fet, Zola ja pressentia que aquesta crisi que arribaria durant els 90. I, de fet, entre 1884 i 85 comencen a arribar prefacis que ja ho anuncien clarament i es veu com la mort del naturalisme i és quan Brunetier, Maupassant era deixeble de Zola, treu una revista que es diu A Contrapelo i qüestiona el naturalisme a través dels propis sistemes d'anunciar-se. Llavors ja és com el crack, o sigui, ja veus que és totalment inservible aquesta forma d'escriure. Llavors, quan entra en crisi es fan 3 preguntes respecte a la novel·la, que la primera és quina classe de realitat ha de mostrar la novel·la, perquè si té realitat, quina classe de realitat de veritat mostra, o sigui, m'estàs dient la veritat. És quan entra aquesta idea de no sé si tot el que m'estàs dient és veritat, no sé si m'estàs dient la teva veritat, la meva, o de qui és aquesta veritat, aquesta realitat. Després, si hi ha prou en registrar aquesta realitat com si fos una anàlisi. O sigui, què fas tu amb aquesta informació? Estic sent ètic només registrant-la i veient i experimentant amb aquest causa-efecte? I l'última és ja si la realitat es compromet lo suficient a reproduir lingüísticament el fet literari. O sigui, és a dir, si la realitat, la forma de parlar, per exemple, la pragmàtica, els nous registres, els accents, els idiomes i més, les costums, per exemple, les noves modes, poden mantenir el fet literari, o sigui, el fet literari s'està adaptant, o sigui, no és el mateix les novel·les que quan es reprèn el poema, que quan sorgeixen híbrids, tot això són coses que la literatura assumeix a partir d'experimentacions socials de necessitar expressar una angoixa que no està sent escoltada. I com que aniré editant aquests vídeos perquè quedin bé el meu pato suport. El meu suport era el Poti aquí, que estudia conmigo i li estic fotent la xapa mentre no gravo, perquè la meva gossa està dormint sota el llit de ma mare.
perquè és on dormia abans i allà s'ha quedat. Així que, bueno, m'he d'aixecar estudiant a llegir-me Les Muchedumbres, és un dels poemes de Baudelaire, i bona nit. I escoltar els veïns cridar, que és molt entretingut. Ciao.